Hello everybody, this is Premià de Mar, a coastal town near Barcelona, in Catalonia. We are now standing in the garden of our high school. We are 9 humanistic high school students from Institut Premià de Mar. Our teacher of ancient Greek and the organizer of reading the 24 book of the Iliad in Greek and in Catalan is Margalida Capellà. The fragment we've chosen to read is when Zeus sent the messenger Iris to Priam to encourage him to go to the Achaean camp to retrieve his son's Hector's corpse, killed by Achilles. Bonjour à tous. Nous sommes dans le jardin de notre lycée à Premià de Mar, sur la côte catalane, près de Barcelone. Nous sommes 9 lycéens humanistes de l'Institut Premià de Mar, avec notre professeur de grec ancien, organisatrice de la lecture, Margalida Capellà. Nous allons lire en grec ancien et en catalan les vers du chant 24 de l'Iliade, dans lequel Zeus envoie le messager Iris à Priam pour se rendre au campement grec afin de récupérer le cadavre de son fils Hector, tué par Achille. Hos hoi gen neon augurei meter tekai hios. Polapros, alelus, epea, epteroent, agoreguon. Irin dotrune, cronides, eis ilion iren. Bas kithi, iritageia, lipus gedos, olumpoio. Angeilon, priamo, megaletori, ilion eiso. Lusastai, filon, huion, ion, epi, neas, ajaion. Dora dagilei, feremen, take, thiumon, iene. Oion mede tis alus hamatron ito aner. Kerix tis hoi hepoito geraiteros hoskithiunoi. Gemionus kai amaxan eutrojon ede kai autis. Necron agoi proti asti ton ectane dios agileus. Mede ti hoi thanatos meleto fresi mede ti targos. Toion garhoi pompon opasomen argeifonten. Hos axei eos ken agon agilei pelase. Autar epen agagesin eso glisien agileos. Ut autos ectenei apo talus pantas eruxei. Ut egar est afron utaskopos utalitemon. Ala mal endukeos hiketeo Pefidesetai andros. Hos efatorto deiris aelopos angeleusa. Paides men pateramphi cacemenoi endocen aules. Dacusin gemaitefiron joden mesoisi geraios. Entiras en glaine que calimenos amphide pole. Copros en kefale tecai augeni toio gerontos. Tenra quilindómenos catamésato gersin geesi. Figateres dana domatide nioi odironto, ton mimnescomenai hoide poleés tecai esloi. Gersin jupargeion, queato psijas olesantes. Stede para Priamon dios ángelos, ede proseida, tizón zenxamene, ton de tromos elave guía. Zarsei dardani de Priame fresi, medeti tarbei. Umen garto llegó cacón osomede todicano. Alagaza froneusa, dios de toi angelos eimi. Joseu aneucen eon mega quedetai edelairei. Lisastai se queleusen olimpios hectora dion. Iris da peus rabens, tal mots va dir i va allunyar-se. Priam mana als seus fills que el carro de mules amb velles rodes al punt preparessin i que un cistell hi lliguessin. I ell mateix davallà a la cambra flairosa de fusta de cedre, d'alta ginat, que era tota plena de joies. Va adreçar-se a Hècabe, la seva esposa, i va dir-li: «Dona divina, un nunci de Zeus Olímpic em venia i em diu que vagi a les naus dels aqueus, que el fill redimeixi,
que porti obsequis a aquiles d'aquells que el cor l'entendreixen. Ara, amb cor a la mà, sincera't i digue'm què et sembla. Tot el meu cor i el meu ardor molt m'hi empenyen. Sí, que hi vagi, a les naus, a l'ample camp dels Acaia. Tal digué, i la dona odolà i amb tals mots va respondre. Ai de mi, on t'ha fugit aquell seny que et feu sempre cèlebre entre els forans i també entre aquells que governes? Per què desitges anar tot sol a les naus dels Acaia i posar sota els seus ulls aquells que tants fills i tants nobles t'ha batut? Amb això es veu que tens un cor fet de ferro, perquè si t'arriba a agafar i et veu amb els ulls, com que és home poc fiable i un humà, no li infondràs cap respecte, ni pena. Doncs avui plorem-lo lluny d'ell, solitaris asseguts a palau. Segur que la parca ferrenya li filà ja el destí quan va néixer, quan jo vaig tenir-lo. Afartar els gossos àgils de potes, ben lluny dels seus pares, per les gestes d'un home molt fort, de qui jo al fetge voldria mossegar-li pel mig, per menjar-me el ben cru. Així les obres contra el meu fill pagaria, que per covard no va oxir-me'l, si m'ho lluitant pels troians i troianes de font de cintura en fortalesa, deixant la polla al forat d'una cova. Al seu torn va respondre Priam, el vell de divina figura. Si vull anar, no em retinguis, i tu mateixa no em siguis ocell de mala baranya palau, perquè no podries convèncer-me. Si algun altre dels homes del món m'ho manava, dels que són sacerdots, o bé endevins, o bé arúspecs, ho titllarien d'engany i amb prou raó em fugirien. Ara, però, jo mateix he vist davant meu, tot sentint-lo, un déu. Me'n vaig, que el seu mot no em serà pas en va. Més m'estimo morir-me a prop de les naus dels aqueus de llorigues de bronze. Si aquest és el meu fat, que d'un cop Aquiles em mati, si puc abraçar el fill estimat, ja calmen de plorar-lo. Però llavors, a la tenda del fill de Peleu arribaren. L'alta tenda que el seu senyor els mirmidons alçaren, feta amb fusta de vets que talaren, coberta per sobre amb un sostre de canyes que havien segat d'una prada. I al voltant de la tenda tancaren pel rei un gran pati amb estaques molt juntes. La porta, un avet barrava com aforrallat, i calien tres aqueus per obrir-la, i eren tres els que giraven l'enorme clau de la porta, això els altres aqueus, que Aquiles tot sol la girava. Hermes Benèfic allí va obrir-se al vell, revelant-se, i introduir inclícits doncs el ràpid de peus, el Pèlida, baixà del carro i llavors això va dir, des de terra. O ancià, vet aquí que sóc Déu immortal, jo sóc Hermes, que he vingut perquè el pare a tu m'ha enviat com a guia. I ara em retiro, ja ho veus, perquè a la vista d'Aquiles no vull entrar, perquè podria ser reprobable que un Déu perenne com jo estimés un mortal tant en públic. Ara, que tu hi has d'entrar i abraça els genolls del Pèlida, i procura commoure'l, pregant-lo pel pare i la mare, la de vells ruïs i també pel fill que té, Neoptòlem. Com quan un dels errors s'empara d'un home que mata el seu país i se'n va aleshores al poble d'uns altres, a la casa d'un ric i el terror sobrevé aquells qui ho veuen. Així es colglaça Aquiles a veure Príam, Deífic i tots els altres també, que amb mirada recíproca ho feien. Príam suplica Aquiles i li diu de paraula. Tu, que ets igual als déus, Aquiles, recorda el teu pare, si fa no fa dels meus anys, que ja es troba al llindar de la fosca vellesa, i vés a saber si té veïns que malburxen, i no té pas ningú que el defensi d'estrella i de pesta. Però ell, si més no, quan sent que tu vius se n'alegra, en el fons del seu cor i espera, dia per dia, que reveurà el seu fill llavors que li torni de Troia. El meu destí és al revés, del tot dissortat, perquè uns òptims fills he tingut a Troia i la basta. I dic que ara em falten tots 50 des que vingueren els fills de la Caia. 19 havien nascut d'un únic ventre. La resta els van tenir per mi al meu palau altres dones. Els genolls de molts d'ells els blagà la fúria d'Ares. El que em restava, en pare de la ciutat i els qui viuen, me l'has mort fa molt poc. El país defensava i és Hèctor. Doncs ara ben bé per ell jo vinc a les naus dels de Caia, a redimir-lo de tu i et porto un rescat incomptable. Apiada't de mi, respecta els déus, tu, Aquiles, pel record del teu pare. Jo sóc molt més digne de planya. He gosat fer el que ningú dels mortals de la terra faria. Les mans de qui ha mort el meu fill, acostar-me a la boca, tal digué, i el desig li infongué de plorar pel seu pare, retirar suaument la mà del vell tot prenent-la. I allí abocaven tots dos. L'un plorava molt fort l'homicida Hèctor, tot fet un capdell davant els peus del Pèlida. Però Aquiles plorava Pàtrocle i alhora el seu pare, i el gemec de tots dos s'alçava per tota l'estança. I
i el diví Aquiles, quan s'hagués aturat de tan planya i tal desig li fugir de les parpelles i els membres, saltà de cop del seu soli i el vell feu alçar tot prenent-lo de la mà.